Benvinguts i benvingudes. Som l'Alba i la Gineb, dos estudiants de l'Institut Torredisses. Avui volem compartir amb vosaltres el nostre projecte Ajuda't i Ajuda, una aplicació per combatre el bullying. El nostre projecte neix d'una realitat desolada, l'assetjament escolar, una plaga que devasta les vides dels estudiants. Estem aquí per plantar cara a aquesta situació. Les víctimes trobaran un refugi segur on podran expressar les seves preocupacions, però no només volem donar veu a les víctimes, sinó que també volem confrontar sense embuts aquests agressors-agressores. És hora que aquests perpetradors entenguin que la seva violència no és més que una mostra de la seva pròpia feblesa i inseguretat. Des del primer dia ja teníem clar que volíem crear una aplicació contra el bullying. Jo vaig centrar en el disseny, creant el logo i creant els banners, mentre que l'Alba va liderar la part de la programació i va pensar en les funcionalitats. En el desenvolupament d'aquesta aplicació, cada decisió presa ha estat reflexionada amb una sensibilitat especial, conscients del poder i l'impacte que poden tenir en les persones que utilitzaran la nostra plataforma. Cada funcionalitat, cada element de disseny ha estat sotmès a una rigorosa anàlisi per a garantir que estiguin al servei de l'objectiu principal, proporcionar un espai segur i de suport per a aquelles que pateixen l'assetjament. Mentre exploràvem diverses fonts en línia, la nostra pròpia experiència va emergir com a font principal d'inspiració. No només ens hem trobat amb dificultats tècniques en aquest camí, sinó que també emocionals. A través d'aquest procés hem après a connectar amb les nostres pròpies vivències, mentre rememoraven els moments més difícils de passar. Hem utilitzat BitBlock per programar l'aplicació. Tot i tenir algunes limitacions, ha estat una eina molt útil i accessible. Estem molt satisfetes amb el resultat final i esperem que la nostra aplicació pugui ajudar almenys una persona a no haver de passar pel que nosaltres hem passat. Gràcies per escoltar-nos. Adeu! Que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final.